Hola, jo sóc Snow. Avui som 22 de maig de 2025. Vaig deixar una cosa, la pel·lícula Thunderbolts. El Titi va dir el Bob, el Bob, està trencat. I, I és veritat. Anàvem el Thierry, el, el Trapat, la Cristina i jo. L'altra cosa. Fa molt temps vaig veure Wall-E a Belleter. Fa 15 anys. I em va marcar. No hi ha diàlegs i, hòstia, el Wall-E va buscar la nau i Golden Món. I després de l'ictus no parlava. I gestos o feia això. Assenyalava això, és un pal, però tot en positiu, el Wable. Jo... Adeu, que vagi bé i fins una altra.